El Molins 99 i el Rubí van empatar 6 en un partit d'aquells que fan afició al futbol sala, on tots dos equips van donar espectacle i on no va faltar l'emoció. Els molinencs van començar amb mala sort i Sergi Arenys va fer-se el 0-1 amb un gol en pròpia porta. El Molins va reaccionar de la mà d'Àlex Sánchez Ajo, qui va fer un autèntic gules amb un xut per l'escaire. Era la primera de les seves tres dianes. Una jugada individual d'Adrián Castro, un malson per a les defenses, va servir-li al Rubí per tornar-se a posar per davant. Tot i que el Molins va fer mèrits per empatar, el partit encara se'ls va complicar més. En una bona contra, Domènec Ramadán tornava a marcar pel Rubí. Però abans de la mitja part, les coses encara canviarien molt en un partit imprevisible. Àlex Sánchez Ajo rematava i en una jugada poc afortunada per part del porter visitant, començava a escurçar distàncies. El recital d'Ajo continuaria abans de la mitja part. El 10 del Molins aconseguia un hat-trick molt matiner, finalitzant una bona jugada col·lectiva. La segona part va començar amb el Molins, per primera vegada, per davant el marcador. El motiu, un gol de Ramon Correa, qui va estar molt afortunat durant tota la tarda. Els molinencs anaven a pel partit tot i tenir un gol d'avantatge, i en una contra, el Rubí va aconseguir l'empat. Amb un llançament de falta, el Molins tornava a tenir la iniciativa a l'electrònic i Correa feia el seu segon gol de la tarda. En els minuts finals, el matx encara donaria moltes voltes. Primer, el Rubí tornava a empatar una altra vegada. I arrodonint un gran partit per la seva part, Adrián Castro transformava un doble penal per fer el 5-6. El Molins, que s'havia carregat de faltes molt ràpidament, era castigat. Els de Chema Redondo no es donarien per vençuts. Jugant ja de 5 amb Sánchez Ajo de porter jugador, aconseguirien l'empat amb un gol d'Ivan Rodríguez. Víctor San Martín va aturar un doble penal abans d'acabar i no hi hauria temps per a més. L'empat a 6 repartia els punts entre dos equips que van tenir la victòria a les seves mans i que van protagonitzar un espectacular partit de futbol sala.